Honorable consellera, moltes gràcies per les teves paraules comprensives de la problemàtica de les universitats i concretament de la Universitat Pompeu Fabra. Presidenta del Consell Social, mestres, perquè ara Vives Fierro era un mestre i ho era abans, però crec que no et podré dir altra cosa que mestre a partir d'ara, Jordi. Anteriors rector, professor Moreso, companys del Consell de Direcció de l'Universitat, de l'equip de direcció de l'Universitat, tots vosaltres, per no que no us esmenti concretament, director general d'Universitat, secretari del Consell Interuniversitari, representants d'altres institucions, altres universitats, moltes gràcies per ser aquí, vicerrectors, us agraeixo moltíssim que hàgiu vingut i que estigueu amb nosaltres el dia d'avui. Senyor cònsol, benvingut, companys de la universitat, acabo ja aquí les endreces, encara que es podrien diversificar una mica més, perquè he anat mirant les cares que hi ha avui, hi ha molta gent, gent molt estimada, molt volguda, i m'agradaria enviar-vos una abraçada a tots individualment. Començaré molt brusc, no d'una manera tan delicada com ho ha fet la consellera, però per dir aproximadament el mateix, demanant permís a tots els que, com jo, us sentiu desolats celebrant no sé què mentre alguns bons companys són a la presó o a l'exili. Demanant-vos permís per continuar aquesta certa celebració que és la cerimònia inaugural del curs acadèmic. Encara afegiré una cosa que potser no compartireu amb mi. Alguns de vosaltres estic segur que no la compartiu, però deixeu-me-la dir. Quina enorme porqueria a les presons si les hem de fer servir per gaire més que per preservar la integritat física dels ciutadans. No m'agrada enganxar immediatament a aquest tema les meravelles que penso dels artistes com Antoni Vives Fierro o del meu estimat col·lega Jordi Camí, que avui ha actuat com un gran artista. Tenim un retrat extraordinari de Pompeu Fabra a la nostra ja molt respectable col·lecció de pintura i de cartells i hem passat una estona gloriosa escoltant el professor Camí. Dic que en tenim un perquè em refereixo a aquest, en tenim un altre d'una altra època, però ara em refereixo a aquest, el del Antoni Vives Fierro. No sé si us heu adonat que, en certa manera, la lliçó del professor Camí també ha dit coses sobre la mirada pròpia del retrat de Fabra per Vives Fierro, on una pila de llibres retallats i algun traç escadusser ens fan, malgrat tot, entrar en el misteri dels retrats i de la cara d'un home. Fa pocs dies, mostrant una erudició que deu ser pròpia del personal d'administració i serveis d'una universitat bona com la nostra, l'Oriol Font i el Pere Rioja, que treballen amb mi, i ja treballaven abans, però que treballen amb mi durant aquests anys que porto a la Mercè, em van fer notar que aquest estil de collage els recordava les pintures d'Arximboldo. Em vaig quedar parat i l'anestèsia encara em dura. Segons el THE, el Times Higher Education, la Universitat Pompeu Fabra és la primera universitat del nostre entorn, una de les millors joves del món, la 57 d'Europa, la 135 absoluta del món. Crec que ningú d'aquests voltants s'acaba de donar ben bé del que significa aquest gran èxit, encara que se'n parli bastant, sens dubte, i del respecte enorme amb què actualment se'ns veu des del món. Ara tot això no vol dir res si no fos que reflecteix un gran esforç de la nostra comunitat. Un esforç que no puc passar a ignorar i continuar la feina sense felicitar-vos, els que sou aquí i a través vostre la resta dels companys, amb totes les meves forces, amb el gran orgull que sento de poder representar-vos en els antres d'abast mundial on es couen els interrogants sobre la qualitat i el sentit de la vida universitària.
Espero que us sentiu satisfets, perquè us ho mereixeu. Hi ha una frase de Chateaubriand sobre l'estalvi del menyspreu, un estalvi que de vegades és necessari a causa del gran nombre dels que n'estan necessitats, que tinc entre les meves frases preferides. Ara provo d'invertir-la. Hi ha moments en la vida en què cal administrar l'admiració sense cap reserva, perquè és molt gran el nombre dels qui la mereixen en el grau més alt. I vosaltres esteu entre aquests, no en tinc cap dubte. La meva admiració, doncs, a tots els professors, personal d'administració i serveis i estudiants que han posat durant aquests últims anys les seves millors virtuts en el seu desenvolupament professional a la Universitat Pompeu Fabra. I el meu agraïment incondicional. No patiu si parlo de mirar-nos en detall aquesta valoració de la Universitat Pompeu Fabra des del rànquing més afinat que hi ha entre els més reputats i que s'ha difós aquests últims dies a partir de la reunió de Singapur. Ara això no ho faré, no patiu, però em sento un pes a dir-vos que en la part més objectivada de les dades que utilitza el rànquing, que no pertany a la reputació institucional sinó a les pures dades de qualitat, la Universitat Pompeu Fabra està entre les 50 millors universitats del món. La puntuació en citacions de la Universitat Pompeu Fabra és aproximadament la mateixa que tenen les grans universitats del món, aquelles que ens fan caure de genolls enlluernats cada vegada que sentim només el seu nom. La resta són valors d'opinió sobre nosaltres, reputació. Una reputació sobre recerca, sobre docència, sobre internacionalització en un grau menor, sobre capacitat d'innovació i transferència. Bàsicament aquest és l'esquema del rànquing. Aquesta reputació amb el temps no pot fer altra cosa que augmentar, sempre que siguem capaços de conservar aquesta altíssima qualitat de base. La Universitat Pompeu Fabra està obligada a mantenir aquest registre. Això significa que l'exigència en les nostres decisions sobre persones, contractació de persones, vull dir, promoció de persones i projectes, ha de ser molt estricta, ha de continuar sent estricta, exactament igual que quan els fundadors de la universitat, amb el rector Argullol al davant, lliures d'obligacions personals aleshores, elegien els millors col·legues que ara, en aquests moments, no dic que per desgràcia, perquè el jubileu, la jubilació és un moment de felicitat, però per desgràcia nostra s'estan jubilant. No ens confonguem en aquest punt amb una gran amabilitat, amb un gran respecte i un tracte tan afectuós com sigui possible, amb un esperit de comprensió del que no ens és familiar i de l'altre, no podem, però, afluixar en el nostre registre de qualitat. És el millor que podem fer per durar, el que ens cal per sentir-nos segurs a la nostra pertinença a la Pompeu Fabra. Els deixats, els tramposos, els infatigables conspiradors del poder del grup de personal afí amb finalitats extraacadèmiques són els nostres grans enemics, els únics que poden ensorrar aquesta universitat. La ignorància que s'ignora ens és el pitjor verí. Evidentment, espero que aquests resultats al TIG se'ns reconeguin i que tant la societat civil com el govern ens ajudin a millorar-los encara més. La consellera potser no sap que procuro no queixar-me, m'atabalen moltíssim les queixes sostingudes dels representants universitaris aquí i allà, i que només m'interessa fer evolucionar positivament els nostres millors projectes. Entre aquests projectes n'hi ha dos que vull esmentar, que vull tornar a esmentar, perquè no és la primera vegada que m'hi refereixo en aquest faristol, potser no inaugurant el curs. Estrictament parlant, no tot és ciència a la universitat. Pretendre que els motlles de la ciència s'apliquin exhaustivament a tot esdeveniment acadèmic és un error al qual ens han acostumat certs fanatismes, crec que menys freqüents avui que fa uns anys, però encara presents. La universitat té també una extraordinària labor cultural entre les mans
i crec que la nostra universitat faria bé de destacar en aquest terreny com destaca en els estàndards científics als quals m'acabo de referir ara fa un moment. Aquesta és una feina de tots. Potser les UCAS, atenció a la paraula, perquè està a punt de canviar. És una paraula que tenia alguna caducitat. Hem de passar a dir-ne això que està en funcionament, que ja és innegable amb el permís del professor Ramió, oi, Carles? Crec que ha arribat el moment de canviar-ho. Ja ho consultarem al Consell de Govern, però vull dir en això que els noms de les coses es poden canviar sempre que no vulnerin altres aspectes relacionats amb la legislació vigent. I de manera que crec que val la pena que ho canviem perquè és un nom que ja és una mica lleig i els que no són de la Universitat Pompeu Fabra no tenen ni idea de què poden voler dir. Però és la reunió de departaments i centres en una sola cosa. A la Universitat Pompeu Fabra només hi ha 8 unitats en aquest moment, encara que formalment continuem tenint departaments i facultats perquè hauríem de canviar els estatuts per desfer, diguem, aquest equívoc. Però tenim, en el funcionament natural de la universitat, tenim només 8 unitats que estan coordinades amb diversos representants, etc. I això anomenem unitats de coordinació acadèmica UCA. Però ja és de les últimes vegades que... Com que la presidenta del Consell Social hi tenia molta afició i diu que està a punt d'abandonar-nos, aprofitarem a fer un bateig en el teu honor. T'ho dic de veritat amb tot l'efecte, ja ho he dit abans, Núria, i moltíssimes gràcies una altra vegada. Bé, deia, potser les UCAS d'Humanitats, Llengües i Comunicació podrien sentir-se més desafiades que les relacionades amb enginyeries i ciències experimentals. Però no necessàriament. Sota la direcció del delegat de Cultura, el professor Javier Aparicio, s'està desenvolupant un programa que voldria que afectés tant la imatge exterior com la vida interior de la nostra comunitat. El programa abraça, per exemple, l'Art Track, que ara ja coneixem tots, UPF Google Art, amb centenars de milers de visites en aquests moments, els diàlegs que organitza anualment la professora Tamara Germanovic, el projecte Cultura UPF, que la Barcelona School of Management brinda als seus participants i a tota la universitat, o, entre altres coses, els tractes amb la Fundació Vilacases i l'optimització artística i social del nostre patrimoni, que és un patrimoni curt perquè som molt jovenets, encara que tenim algun edifici una mica més antic, edificis restaurats, però tenim una col·lecció, com deia abans, de pintura considerable, tenim la sala Tàpies i tenim sobretot la capacitat d'ensenyar-ho a través d'aquest concepte d'Art Track a tots els visitants, a tots els que vulguin visitar la Universitat Pompeu Fabra sense tenir particular interès en els esdeveniments pròpiament universitaris. És una obligació que tenim com a institució de ser amables amb el món i que tothom pugui venir enduent-se una bona impressió d'aquesta universitat, no només per criteris, diguem, de la seva qualitat científica, la seva qualitat acadèmica. Aquest programa, que em refereixo, el programa Cultura, ha de trobar-se aviat amb els elements, amb els principals elements efectius dels projectes de la professora Mònica Figueres, que designem amb el concepte ara compromís social i igualtat. I també molt especialment amb el programa de comunicació per tot el sistema UPF, que dirigeix la senyora Àngels Ingla. Ens és del tot imprescindible ser una universitat exemplar en aquesta dimensió cultural i comunicativa. Al meu parer, no hi ha una institució científicament creïble si no recolza també en aquest fonament congènit de tota universitat que es preï de dur aquest nom. No m'agrada citar-lo, però és una cosa que havia dit d'una manera particularment enfàtica en algun moment i en algun dels seus pocs textos païbles, don José Ortega y Gasset. Assenyalo amb aquest esbós de reflexió que tota la bondat que pugui tenir l'activitat acadèmica de la Universitat Pompeu Fabra no serveix per res si no es pot mesurar en termes de quin impacte té en el món. Som una universitat innovadora, o ens ho creiem? Doncs innovació vol dir, em sembla, essencialment, capacitat d'impacte del que som capaços d'inventar i de conservar,
com acabo de dir ara, referint-me a cultura. Impacte del que podem inventar, del que podem afegir al món, en el món del coneixement, impacte del que som capaços de conservar. Espero que aviat en notem els efectes. Per exemple, en l'itinerari docent que el professor Pablo Pareja impulsa a través de projectes com el viatge de l'estudiant i UPF Forward. Es deu dir UPF Forward, es diu així. Igualment, per acabar, i en una relació, diguem-ho així, de pertinença mútua o implicació recíproca amb el desenvolupament del programa Cultura, em referiré ja només uns segons al concepte Planetary Well-Being, benestar planetari, nom propi d'una temptativa de posar seriosament a prova la Universitat Pompeu Fabra al voltant d'un perfil amb un relleu igualment científic que social. Un perfil transversal molt ben presentat en la memòria que ens han passat abans, magnífica memòria, per cert, felicito els qui l'han feta perquè m'ha agradat molt, cada any m'agrada més, la veritat és que hauria de saber qui és que se n'ocupa d'una manera més directa i en aquest moment no ho sé i que m'excusi, però que se sentin felicitats tots els que treballen amb la Secretaria General i amb el gabinet del rectorat per fer-ho i em senyales algú, però senyales al públic en general, vols dir, no? Perquè els continguts naturalment venen del públic en general, però ara em referia a la factura material, no? de la memòria, que ha estat gairebé tan interessant com els retalls que ens presentava el Jordi Camí de programes d'humor televisiu britànic. No? Aquest concepte, dic, nom propi d'una temptativa de posar seriosament a prova la universitat, al voltant d'alguna cosa que parli alhora de ciència i de responsabilitat social. Perfil transversal que ens obliga a relativitzar les fronteres de les nostres unitats acadèmiques i administratives, que de vegades ens semblen sagrades i ens va molt bé que ens les posin una mica en solfa, no? que es desfacin una mica de tant en tant, per entendre que ens podem comunicar entre departaments, que ens podem comunicar entre UCAS, que ens podem comunicar entre serveis, no? que podem aplanar la nostra organització. Vaig llançar aquest desafiament fa mesos i d'una manera molt explícita per Nadal. L'acollida a casa nostra i també per part dels nostres partners nacionals i internacionals ha estat extraordinària malgrat les nostres evidents debilitats. M'ha resultat molt fàcil fer aquesta difusió. La impressió que tenim és que el tema és encertat i que tenim possibilitats. Primer, perquè el contingut és un contingut que té algun sentit dintre de la nostra universitat i segona, perquè hi ha un interès mundial en el compromís de les institucions més, com si diguéssim, excel·lents, no? en el terreny del coneixement per vincular-les a la qüestió del benestar o el malestar en el planeta. Vull agrair especialment des d'aquest punt de vista als professors Josep Lluís Martí i Josep Maria Antó la seva energia, anava a dir espiritual, perquè de moment ha estat bàsicament espiritual, però estem posant les condicions materials perquè això es concreti en projectes que serveixin per fer evolucionar i per convèncer aquells que de moment s'hi estan acostant amb més timidesa. I també agraeixo la magnífica reacció dels col·legues que s'han prestat a col·laborar amb ells per engegar el projecte i que han constituït ara aquesta task force que s'encarrega d'empènyer-lo endavant. Les explicacions, feliçment, ja m'han superat, com veieu, i si teniu una estona, us demano que llegiu el darrer número de la revista 360.upf o UPF 360, una revista digital. Jo vinc d'una època en què les revistes ens semblaven que havien de ser de paper, però la revista aquesta també està molt ben feta, com està ben feta la memòria, i estic segur que si la reviseu la llegireu amb molta facilitat i amb molta comoditat. Els més grans, els de la meva quinta, els meus joves, ja no cal, els meus joves no cal que us digui que es pot llegir en pantalla amb molta satisfacció una revista. És un número gairebé monogràfic dedicat a aquest senyal que ben dibuixat faria un gest indiscutible de la Universitat Pompeu Fabra en direcció a això que acabo d'anomenar capacitat d'impacte, és a dir, el gest una mica massa insòlid, s'ha de dir, en el nostre entorn, en favor del progrés i el benestar que com a universitat estem obligats a fer.
Declaro inaugurat el curs 2018-2019 de la Universitat Pompeu Fabra. Moltes gràcies.